Hola, em dic Carmen Jiménez García i tinc 11 anys. Hola, em dic Ferran Salvador Vicente i tinc 13 anys. I Som alumnes de Pilota Valenciana. A l'Escola Municipal de Pilota Valenciana es ensenyen molts valors. Alguns són comuns a altres esports com la disciplina, l'autosuperació, l'esforç, la cooperació, el companyerisme o el respecte, però d'altres són inherents a la pilota i la diferencien. Ara vos mostrarem alguns exemples. Se diu que la pilota és un joc de cavallers, encara que avui en dia hi ha igualtat i juguen xics i xiques. Al començar les partides es crida «Cavallers, va de bo». Això implica sempre un respecte màxim al rival, avisant sempre quan es trau per no pillar-lo despistat, no burlar-se de l'altre i felicitar sempre al final de la partida tant si guanyes com si perds. Els monitors ens diuen que això és bonhomia. En pilota ens ensenyen a igualar les partides. No se fan equips per guanyar, sempre s'agrupem en equips els més iguals possibles per tal de que la partida sigui més interessant i ho passen millor. Els professionals també ho fan des de sempre per tal de que el públic s'ho passe bé. En pilota valenciana no existeixen els àrbitres o jutges. Al principi ens costa un poc, però hem de ser els mateixos jugadors que reconeixem les faltes alçant el braç i cantant-les si es pega la pilota al cos o pega 2 gols. Ens ensenyen honestedat. Així mateix ens ensenyen que en pilota guanya qui més juga, no qui més sap. Ens hem d'esforçar i si l'adversari ha pegat un colp difícil o ha fet un punt bo, se li diu molt o se li reconeix d'alguna manera. En pilota ens hem d'arreglar les mans per no fer-nos mal al pegar els colps en moltes ocasions i ens ajudem a posar-nos el guant o els espadadraps. Som companys i col·laborem. Som solidaris. En pilota valenciana hi ha moltes modalitats. Raspall, frontó, calotxa, escala i corda, el frare. Ens van ensenyant les seves peculiaritats i ens ho passem bé, perquè allò més important quan aprens un esport és gaudir-lo. Pilota valenciana, un munt de valors.